Avui anem fins al Delta de l'Ebre per conèixer de primera mà com es preparen les ostres, un producte característic d'aquesta zona que trobaràs a bon preu i esclat. L'ostra, veieu la forma que té? La forma plana s'ha de quedar dalt i la part abombada s'ha de quedar baix. I el vèrtex, la punta de l'ostra, ha de quedar a la part interior de la mà, que sempre s'ha de protegir en un guant o en un drap. Se posa. Primerament s'ha d'apoyar molt bé perquè no llisque i anar en busca del múscul que tanca l'ostra. I un cop entrat el gabinet, se maneja de forma que talles el múscul i ja està oberta. Mireu si és fàcil d'obrir l'ostra. Sí, un cop oberta, el que s'ha de fer és acabar-se de tallar el múscul perquè l'ostra queda solta dins de la closca. Després se col·loca sobre una safata en gel, perquè també el gel, a més de conservar-les, fa que no caigui el líquid que va dins de les ostres. O sigui, en certa manera, les fixes damunt de la safata. A l'hora de trobar-les als supermercats Bon Preu i Esclat, van sota la marca Marís Delta de l'Ebre en les nostres caixetes de fusta. Veureu que el tamany normalment és aquest tamany. És un tamany que normalment va entre les 8 i 10 peces. En aquest cas seran aproximadament 10 peces quilo.